Hi ha molta gent que treballa al camp o a l'obra patint molt de sol. Tenen molta calor i poden acabar tenint cops de calor. El nostre projecte consisteix en un barret i una armilla que disposen d'una microbit i una Raspberry Pi. La microbit s'encarrega de detectar la temperatura ambiental des del barret i la corporal des de l'armilla. Pel barret veu si estàs al sol o a l'ombra i amb l'armilla detecta el pols de la persona. A l'armilla també hi trobem uns altaveus que avisen si estàs a punt de patir un cop de calor. La nostra proposta encaixa dins de l'eix ciutadania democràtica i consciència global, ja que tractem un problema real amb el qual treballem la competència A global. dia d'avui no existeix cap projecte similar a aquest, però d'aquest se'n podran beneficiar els obrers que passen molta estona al carrer, els pagesos que treballen els horts i també la gent que hi està molta estona al carrer. Quina bona solució, us ho recomano. Que el sol no t'aturi, tecnologia que et cuida a l'Institut Roquetes.